L'atleta del Club Esportiu Camí dels Íbers, Marc Soler, ha repetit l'èxit de l'any passat a la cursa de muntanya dels Cingles de Bertí, aconseguint la segona victòria consecutiva amb un temps de 2 hores, 3 minuts i 12 segons. Soler s'ha imposat a Albert Camp, a qui li ha tret un minut. Tercer ha estat Marc Pedrós, que ha completat els 25 quilòmetres del recorregut en 2 hores, 5 minuts i 26 segons. Molt content, ja vaig fer la cursa ja l'any passat i una mica era seguir el mateix ritme de cursa. I això hem fet, vull dir que fins amb l'Albert hem anat de la mà quasi la majoria de l'estona fins al tram final, allà al tallafoc del Puig Graciós, que una mica, doncs allà ens hem separat, no? Bueno, ell sempre anava un puntillo més a les pujades i m'estava desgastant ja molt, i quan faltaven 4 quilòmetres que hi havia un pendent perquè tenies que anar caminant 5 minuts, allà m'ha marxat un minut i alguna cosa, i al final potser l'he recuperat algun segon perquè diu que ha tingut rampes a darrere la cama i bueno, ha patit una mica, l'he recuperat alguna cosa, però bueno, sí, ja ho tenia ell. En dones, la guanyadora ha estat Sílvia Segura, de les Tortugues de la Garriga, amb un temps de 2 hores, 41 minuts i 38 segons. Per darrere seu ha entrat Mariona Jordà i Gemma Delantado, del Món. El recorregut és preciós, amb unes vistes impressionants. És dur perquè al quilòmetre 20 et trobes la pujada de les Centenes i en allà ja vas cansat, però bueno, bé, suportable. 3, 2, 1, 2! Una segona edició que ha plegat a Riells a prop de 300 corredors en una prova que transcorria pels Cingles de Bertí, que aquest any ha augmentat a més 4 quilòmetres el seu recorregut. Enguany, a més, s'ha estrenat la cursa infantil, que ha contribuït a crear un ambient immillorable. Tot un èxit. A més, hem fet curses pels nens, que sempre ajuda a crear cantera, no? de que hi hagi canalla corrent i que hi hagi ambient al poble. I el que volem és donar a conèixer aquest poble tan bonic que tenim i la Cinglera, els Cingles de Bertí, i molt contents per l'acceptació, per la col·laboració de la gent, per l'acceptació del poble, la col·laboració també de l'Ajuntament i les entitats, i estem molt contents de tot plegat. En categoria veterans, els guanyadors han estat Enrique Soler, del Calderí, en homes, i Yolanda Asensio, en dones.